L'atleta invident del Futbol Club Barcelona i la selecció espanyola Xavier Porres va posar punt i final aquest dilluns al programa d'Esport i Valors impulsat per l'escola Salvador Llobet i el professor d'Educació Física Dani García. Porres va compartir la classe d'Educació Física amb els nens i nenes del Salvador Llobet en una activitat a les pistes d'atletisme de Granollers que va servir perquè comprovessin les dificultats dels atletes invidents i prenguessin consciència del treball i esforç necessari per competir. Estan encantats en conèixer algo que realment veuen al carrer, però no s'atreveixen a preguntar què és el que passa, no? Quan una persona va amb el bastó o quan una persona corre en una cadira de rodes i demés això. I veuen què es pot fer. Llavors experimenten que ells serien també possibles practicants d'aquesta activitat, no? Els alumnes de Dani García van experimentar en primera persona el que significa competir sense veure-hi. Xavi Porres va ensenyar-los la importància del guia i de les referències auditives, ja sigui en les curses de curta distància com en el salt de llargada. Una experiència que els més petits no podran oblidar. Hem après que es necessita molt esforç i molt treball per superar aquesta disciplina. A mi m'ha agradat molt. És una experiència única i m'agradaria repetir-ho. Bueno, jo he après que és igual que algú tingui discapacitat de qualsevol cosa, perquè es poden aprendre coses i si tu vols fer una cosa, amb molt esforç ho pots aconseguir. Porres, a més, va compartir amb ells les seves experiències als Jocs Paralímpics on ha participat. L'atleta del Barça va ser medalla de bronze a Pequín i ha repetit a Londres. Uns Jocs Paralímpics que, amb els anys, han anat augmentant el nivell dels participants i l'expectació mediàtica. Realment avui dia ja l'esport paralímpic és esport d'alta competició i, com tu bé deies, des del 2000-2004, sobretot jo crec que 2005 i 2004 a Atenes, vull dir, ha pujat molt. D'entre el que cap tinc la sort, primer, de poder treballar i, segon, que el treball és horari continu de 8 a 3, amb el qual tinc la tarda per entrenar, però per el que dèiem abans, això cada cop s'està posant més difícil i això s'acabarà o s'hauria d'acabar professionalitzant. Un nou exemple de superació que serveix com a clausura de la temporada del programa Esport i Valors que aquest any ha iniciat l'escola Salvador Llobet a través de Dani García. Un programa que va rebre el reconeixement i el premi de la Festa de l'Esport de Granollers.